Bueno, que era molt tranquil, els veïnats, pues, la part antiga, diríem, del poble. M'agradava molt també el pati sense tot això. Perquè fa molt de fred aquí. I perquè en hivern la gent ja no surt tant. Hola, mon nom Clara i tinc 9 anys. És una sensació de tranquil·litat i bon estar. I... Però tenim el poli al lado i ja van anar al poli. I a lo millor tinc coses més importants, però ara en aquest moment no em surten. El que volem és veure el poble des de vostres ulls. Això és el que intentem.